Per nosaltres és molt important que el petit comerç, a part d'entendre que és molt important per als nostres barris, entenguin també que han de ser competitius, estem en un entorn competitiu, han d'avançar en la seva professionalització i a més doncs és bo que tinguin suports de fora, de l'Ajuntament o de, en aquest cas d'aquestes consultories que els hi farem, perquè puguin avançar en la seva professionalització.